Para! Hola, bonicos i boniques! Com podeu observar, avui he canviat completament de decoració. No estic en la meva habitació ni en ma casa perquè estic a Lisboa i s'han llogat un apartament de Star Wars. Jo no sóc molt fanàtica d'aquesta saga. Si us sou, de veres vos recomane al 300% que vingueu a aquest apartament perquè és una autèntica passada. Aneu a flipar. Per aquesta raó vos he gravat un apartament tour per a que pugueu observar cada raconet d'aquest apartament. Només pujar a l'apartament hi havia unes escales superaltes on podíem trobar a mà dreta i a mà esquerra dos apartaments i dalt del tot estava el nostre apartament, que era el de C3PO. En total hi havia 4 apartaments i cadascú tenia un nom d'un personatge de la pel·lícula de Star Wars. També era molt curiós perquè cada apartament tenia les claus amb un mini notet del seu personatge. Per exemple, Chewbacca era un mini Chewbacca, Darth Vader, era espectacular. Només entrar al nostre apartament, a mà esquerra estava la cuina completament equipada amb tot el que vos podeu imaginar i més. Teníem cafetera, teníem forn, microondes. Al costat de la cuina està el servei, és molt menudet, però per a 5-6 persones no està mal. Just al costat del vàter estava la primera habitació, que tenia 3 llits, eren 2 literes i la part de baix tenia 2 llits. Una habitació superàmplia en la qual al final podíem veure un mural espectacular i ple de quadros de Star Wars, escoixins, tot molt ben cuidat. El menjador, que estava decorat al mil·límetre amb una espasa després que fa so i que s'il·lumina. I després pujaves unes escales i trobem l'habitació on he gravat jo el vídeo, que era l'habitació de matrimoni. També era com una espècie de guardilla amb moltíssima llum i amb vistes al riu. La veritat és que hem estat supercòmodes, per a 6 persones era ideal. Està ben situat perquè tens una parada de bus just enfront i tens també el tramvia molt propet, tendetes de menjar, de begudes, d'alimentació molt a prop també de l'apartament, aleshores ha sigut una estància 10. I ara sí és el torn de veure el videoblog de Lisboa. Primera vesprada nit, no fa molt de fred, pensaven que sí, encara que me vegeu aixina super tapada, i acabem d'arribar al centre i anem a visitar els carrers principals. Hi ha molt d'ambient, està tot ja ple de cosetes de Nadal. Ens han dit que se menja bé, es veu bé i tenim fam i set, aixina que vos vaig a gravar tot el que passa en este viatge a Lisboa. Baixant del tramvia perquè s'ha trencat o no sabem què ha passat, però se li ha eixit una de les coses que l'enganxa. I bueno, ja s'ho pareixia més que un tramvia, una atracció de fira. Espectacular! A veure, l'únic malo és que este puesto és típic que te vas a barallar en la gent per fer-te una foto bona. A veure si mos ix alguna. Ens hem alçat ploguent i anem a visitar un poc Lisboa de dia, i l'únic és que els carrers són pendents cap a baix, aleshores has d'anar super en compte de no esbarar-te, perquè jo sóc la típica que m'esbara i me caic.
darrere tenim una de les vistes més espectaculars de Lisboa, així que disfruteu. Mireu, me peino i m'hago un selfie. Que não gostas de mim. Quem tem amor a seu jeito. Colhe a rosa branca, põe a rosa al peito. Quem tem. I fins així el vídeo d'avui. El meu amic diu que si vos ha agradat me podeu donar a un like, també podeu subscriure's al meu canal, deixar-me comentaris per així baix o en el meu Instagram i que no m'oblide que tenim recomanació setmanal. Tu te'n recordaves de la recomanació setmanal? Ah, que diu que sí. I és... Pasen y vean al hombre en la burbuja, es lo que existe en la cara oculta de la luna. Pasen y vean esta aberración que no rige los modelos de la civilización. Ara sí que sí, ens veiem la setmana que ve i solament em queda dir-vos que la força us acompanye. ¿Qué te ha pasado? A ver, como están en Portugal, pues me he intentado hacer el Cristiano Ronaldo y baixaba por una rampa, una taroncha y he fet ahí un par de toques. Y como el terra està mullat, casi em vaig a la merda. O sea, casi. Ha faltat? Nada, res.